El grup municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya Sant Joan de les Abadeses ha demanat que s'acabi amb el desgavell de tot temps que hi ha a la plaça de l'Abadia. En els últims temps s'han estrenat nous punts d'informació, però encara conviuen amb els antics. Els republicans comparteixen que calia una renovació profunda d'aquests elements. Que és l'important de la plaça de l'Abadia, que és el Palau de l'Abadia, doncs no es vegi alterat, no es vegi en certa manera amagat, per un conjunt d'elements visuals que distorsionen tot aquest espai. No? Que, per tant, ara que els hem col·locat, ara que hem renovat doncs, la simbologia turística, doncs, el que creiem és que cal és posar ordre en aquest espai, que és la plaça de l'Abadia. Esquerra també ha suggerit que aquests tòtems haurien de contenir elements per poder ser utilitzats per a persones amb discapacitat visual. Cal demostrar que a Sant Joan no hi ha barreres per a ningú. Per exemple, que continguessin codis QR sonors amb l'element sonor doncs, que conté el tòtem, o bé doncs, que siguin, bé continguin codi braille doncs, perquè puguin ser llegits en persones això amb discapacitat visual. No creiem que en ple segle XXI qualsevol tòtem turístic es col·loqui doncs, en un municipi ha de ser doncs, utilitzat per tothom, no pot haver-hi barreres. Peticions que els republicans ja han traslladat a l'equip de govern.